Ja som en plena campanya electoral i tractant-se d'una campanya qualificada com a transcendent per al futur de Catalunya, el que a partir d'ara hauria de prevaler és la voluntat de tots plegats de ser clars, directes, transparents i decidits i pensar en tots els ciutadans i no només en els interessos legítims, però, d'altra banda, no sempre generals, dels partits polítics. És en aquest sentit que aquest programa pretén que durant tots aquests dies, des d'avui fins al dia 23 inclòs, 24 reflexió, 25 dia de les eleccions, res no es quedi al tinter i que es pugui parlar de tot i amb tots sense prejudicis ni condicionants. Per això hem organitzat un seguit de propostes que comencen ara mateix amb un cara a cara entre Albert Rivera, Ciutadans, què tal? Bona nit i bona hora. Bona nit, senyor I Alfons López Tena, Solidaritat per la Independència. Què tal, senyor López Tena? Molt bé, bona nit. Moltes gràcies a tots dos per prestar-se a aquest cara a cara i per brindar-se a obrir el foc, si em permeten, del que volem que sigui una campanya electoral a la qual tothom es pugui explicar amb tota llibertat, però sobretot es puguin contrastar programes electorals i conceptes tan importants com el que es posa en aquesta campanya electoral sobre la taula. Lògicament, serà sobre la independència el punt de partida d'aquest cara a cara, encara que no només, i a partir també de la resposta que han donat els ciutadans a l'enquesta del GESOP encarregada per aquest programa, que només els formulava una pregunta, tan directa com alhora també important. Aquesta: a les pròximes eleccions catalanes decidirà el seu vot pensant en la independència? I què han contestat els 1.600 encastats, donant valor demoscòpic, doncs, a la mostra? En un 52,8% han dit que sí, que les pròximes eleccions catalanes decidiran el seu vot pensant en la independència, mentre que el 33,7% ha dit que no i un 10,6% ha dit que o bé encara no ho sap o senzillament no ha volgut contestar. Els sorprèn aquesta resposta o els sorprèn aquest percentatge, senyor López Tena, senyor Rivera? No, en absolut, per una raó, perquè ja des de fa anys hi ha hagut un moviment popular cada vegada més ampli, cada vegada més extens, i que va esclatar de forma espectacular l'11 de setembre passat, en la manifestació, del debat sobre si ens interessa als catalans la independència o no volem la independència. I, per tant, és normal que cada vegada més gent pensi que aquest és el tema que centra les eleccions i que centra la vida política de Catalunya i no només la vida política de Catalunya. Senyor Rivera? Jo crec que fins a aquest debat, fins a aquest esclat que es diu on el president de la Generalitat, el senyor Mas, es posa al capdavant del moviment de separació de Catalunya de la resta d'Espanya, els catalans tenien molts problemes tants com la resta d'espanyols. Què és el que canvia? Que ara tenen una part, una ocupació, és a dir, un partit com Solidaritat i d'altres, que es dediquen bàsicament a separar Catalunya de la resta d'Espanya, però és que hi ha molta gent que li preocupa també que ens separin de Catalunya, de la resta d'Espanya i de la resta d'Europa. Per tant, hi ha problemes reals, que és aquest 40% de gent que diu, escolti'm, a mi no em parli d'independència, parlim de pensions, de desnonaments, de crèdit, d'empreses, de crear llocs de treball, i a més hi ha gent que diu, sí que em preocupa, però em preocupa perquè em veig que encara empitjorarem. Per tant, la lectura que es pot fer també és que molta gent que sí que li preocupa és gent que no vol la independència. Per tant, aquest 52,8%, segons vostè, poden haver contestat també els que volen anar a votar pensant en la independència perquè no la volen. Tal com està feta la pregunta, estarà d'acord que pot ser, no? És que la pregunta pretenia ser prou ambigua com perquè la resposta facilités aquests dos punts de vista. Ara, dit això, i un cop feta aquesta presentació, aquesta introducció, disposen cada un de vostès d'un minut per una primera qüestió, que és per què hem de plantejar-nos pensar en clau independència a aquestes eleccions, i un cop ja hagin contestat tots dos un minut cada un, disposaran de 20 minuts per interposar les opinions que vulguin, els parers que vulguin, contrastar els uns amb els altres exactament tot el que creguin oportú i convenient pensant en el dia 25 de novembre. Així doncs, senyor Rivera, ja que ha acabat abans, comenci vostè ara. Per què és important tenir present la independència o el concepte d'independència des del seu punt de vista per dir no? Home, jo crec que és important tenir-ho present perquè hem de saber que si guanya el senyor Mas i té una majoria, ja han plantejat que el que volen és fer un referèndum contra l'ordre democràtic, el que volen és seguir parlant d'això per no parlar de l'atur, per no fer una llei electoral, per no parlar de la lluita contra la corrupció, que per cert, recordo que hi ha un president que s'ha presentat a les eleccions i la seu del president de la Generalitat, de Convergència i Unió, està entregada a les escritures pel cas Palau, per l'expoli al Palau. Tot això no vol que en parlem el senyor Mas i el que vol és que parlem de la independència. Què hem de fer? No parlar-ne? No. El que hem de dir clarament, com diu el meu partit, Ciutadans, millor junts. És a dir, hem d'arreglar Espanya? Sí. Hem d'arreglar Catalunya? També. Hem d'arreglar Europa? Sí, però plegats. I, per tant, el debat és evident. Davant d'un moment on Europa té problemes per no estar prou units, on Espanya també té problemes i a Catalunya
liderem aquests problemes de dèficit, de crisi econòmica, plantejar-se que la solució és trencar i que la solució és fer una fractura, evidentment, ens sembla que pot preocupar molta gent. Senyor López Tena? Perquè la independència significa governar-nos a nosaltres mateixos, prendre les nostres pròpies decisions sobre els desnonaments, per exemple. Miri vostè, com abans, a què parlaven? De Rubalcaba, de Rajoy, perquè aquí no es pot decidir res sobre això. Per administrar els nostres propis impostos i per a decidir per nosaltres mateixos. És independència perquè va fracassar l'Estatut, perquè va fracassar el pacte fiscal, perquè paguem 70.000 milions d'euros en impostos cada any i la Generalitat només té 28.000, perquè Espanya en roba més de 20.000 milions d'euros cada any, perquè no tenim la disponibilitat, no podem gestionar els aeroports, no podem prendre decisions sobre política industrial, sobre política fiscal, sobre promoció de les exportacions, sobre ajudar als que més pateixen i sobre que estem pagant impostos a nivell de Suècia i en canvi estem rebent serveis públics al nivell del Senegal. Tenim el mateix PIB, la mateixa riquesa que Dinamarca. A Dinamarca l'atur és el 5%, a Catalunya el 25%. L'atur juvenil supera el 50%. I això per què és? Perquè no podem governar-nos a nosaltres mateixos, perquè no podem decidir per nosaltres mateixos, perquè no podem dedicar els nostres recursos als nostres propis interessos, perquè es manen des de fora, perquè ens espolien des de fora i perquè des de fora bloquegen totes les possibilitats d'avenç de la societat catalana. Per això volem la independència. És una independència al servei de les persones, al servei del poble, on sigui un estat del poble, per al poble i pel poble. No és una qüestió abstracta, és per resoldre els problemes de la gent, perquè dins d'Espanya ja s'ha vist que no hi ha res a fer. A partir d'aquest doble posicionament, doncs, vostès poden anar ara contrastant, perquè deia que el senyor Rivera anava movent el cap negativament mentre parlava el senyor López Tena, com ho feia el senyor López Tena mentre parlava vostè. Així és que vostès mateixos intervindré en la mesura que hi hagi alguns moments que s'interpel·lin tant que no respectin la paraula l'un de l'altre. Però estic segur que m'ho faran còmode, tot això. Jo crec que els ciutadans que ens estiguin veient i saben com s'ha governat la Generalitat, com s'ha governat a la Moncloa, com s'ha governat el seu Ajuntament, deuen tenir molt clar, una part dels catalans, que si a Catalunya hem tingut política sanitària i estem fent retallades i s'ha gestionat malament, si a Catalunya tenim policia com a la resta d'Espanya i també hi ha problemes, si a Catalunya tenim competències educatives i tenim fracàs escolar com la resta d'Espanya, liderem, juntament amb la Comunitat Valenciana, el fracàs escolar a Espanya i a Europa. La pregunta és, tot això és pel fet simplement de que el nostre DNI fica que som espanyols o és perquè els nostres governs no saben governar? Llavors, aquí el que em sorprèn és que alguns vulguin vendre aquí una mena de miratge, una mena de panacea, on la solució de tot és aixecar una frontera, sortir d'Espanya i de la Unió Europea. No, mirin, de la crisi hem de sortir plegats i el que hem de fer és canviar aquest país. I alguns que creiem en els catalans i en el conjunt dels espanyols, el que diem és la culpa no és dels ciutadans espanyols ni dels ciutadans de la part de Catalunya. La culpa és dels nostres governants. Canviem governs, canviem lleis. I li poso l'exemple dels desnonaments. Miri, Caixa Catalunya és una caixa d'aquí, governada per diputats, per expresidents, o en aquest cas fins i tot ministres catalans, igual que Bànquia. I a mi no m'agrada el de Bànquia ni m'agrada el de Caixa Catalunya. Què deixa de ser català perquè la Caixa Catalana, una Caixa Catalana, està desnonant a gent quan té 11.000 milions de forat? No, és un problema de mals gestors. I els mals gestors tant és que hagin nascut a Barcelona, a Madrid o a Càceres. Els mals gestors són mals gestors. Per tant, jo el que li dic a la gent que ens estigui veient és que siguin ciutadans crítics, que critiquin els seus gestors i que no, per una mala gestió, haguem de decidir ara si hem de deixar de ser el que som, que és espanyols, en definitiva, com a catalans que som. Bé, espanyol serà vostè. A mi no m'inclogui. No, jo no soc espanyol. Vostè ha nascut a Ucrània, em sembla, no? A Sagunt. Jo he nascut, com diuen els de Bilbao, jo he nascut a València. Perdona la casualitat que no soc espanyol, no m'atribueixi la seva condició nacional. Vostè és català? Vostè és català? No, el que vostè vulgui. No, vostè és català. Jo sí. Jo també. Jo no li dic que no. Vostè és espanyol? Jo també. Jo no. Bueno, doncs ja està. Per tant, què es divideix? És ucranià, senyor López. Es divideix Espanya. Catalunya ho tenim en comú. Senyor López, els seus sentiments, no barregi sentiments amb condicions polítiques. I, en canvi, el que es divideix és Espanya. Però entrant en el tema que vostè deia... No, el que es divideix és gent que diu que Espanya ens roba. Això és el problema. El que es divideix és que n'hi ha un munt de gent de Catalunya que no som espanyols. Altres que sí, perfectament, legítimament. Però vostè i jo som catalans. En canvi, vostè i jo no som espanyols, perquè vostè ho és i jo no. Ara, entrant en el tema, podem decidir a Catalunya sobre els desnonaments? No. S'ha de canviar una llei hipotecària, bé o malament. Ho faran bé o ho faran malament, però és que aquí no poden fer-ho ni bé ni malament, perquè no poden. No, Convergència i Esquerra no tenen diputats? No, aquí, al Parlament de Catalunya. I també voten a les generals, el que passa que no fan res? Albert, sisplau, no m'interrompis a cada frase, jo no ho he fet. És el que ha fet vostè, senyor López. No, jo no li he fet.
Per tant, aquí no podem decidir sobre els desnonaments. Aquí no podem decidir sobre si les persones del mateix sexe poden casar-se o no poden casar-se. No podem fer-ho. Aquí no podem construir una línia de ferrocarril que vagi fins a la frontera francesa amb els ports. No podem fer-ho. I la línia 9 la podem fer o no? La línia 9 es pot acabar o no? Senyor Rivera, no em deixi cada frase. Jo, deixi'm acabar. És un debat, no és un monòleg? Sí, però no és una interrupció. Jo li he deixat el seu monòleg. Si vol monòlegs, fem monòlegs. Jo l'he deixat el seu monòleg. Jo pensava que venia un debat. Senyor Betena, acabi, sisplau. Podem decidir sobre si volem o no volem gestionar l'aeroport de Barcelona perquè sigui un hub internacional? No, no podem fer-ho. Podem decidir sobre si volem construir una carretera que vagi des de Lleida a Tarragona a efecte d'exportacions? No podem fer-ho. Podem baixar l'impost de societats per les pimes, per promoure l'exportació? No podem fer-ho. No podem fer res d'això. Podem legislar sobre la banca i sobre les caixes? No podem fer-ho. Siguin les caixes catalanes, espanyoles o de Pernambuco. No podem fer-ho. I aquesta impotència permanent, aquesta incapacitat de poder decidir, aquesta manca de recursos que els tenim, que els generem, i que la Generalitat té 28.000 milions d'euros dels 70.000 que paguem cada any, els catalans, les empreses, les persones, cada any, podem decidir sobre pensions? No podem fer-ho. Per tant, no em parli vostè de mala gestió. Mala gestió la fan els estats independents, que són els que prenen decisions. Mala gestió és la que estan fent a Espanya, o a França, o a Itàlia, o als 200 estats independents que n'hi ha al món. Aquí som una província escanyada, humiliada i sense recursos, perquè Espanya no. Senyor Rivera. Jo el que no crec que sigui tolerable és gent que faci xenofòbia amb el seu discurs. Jo tolero que vostè digui que no està d'acord amb un govern, que no està d'acord amb una llei. Ara, culpar els espanyols i Espanya, que és un país... Els espanyols no diuen res. Ja està. És que no es pot... No, és que clar, vostè fa trampa, senyor López. Diu, Espanya ens roba, com si diguessin els jueus ens roben. No, és que és Israel... I Espanya què són? Què són els espanyols? Espanya o no? I Espanya què són? Espanya és un estat. Com que vostè jugues amb les paraules precisament per insultar la gent, jo no ho faré. Jo no estic insultant. Jo no vull monòlegs, però sí que... Espanya ens roba. Els monòlegs quan li toca a vostè o quan em toca a mi? És que no em digui allò que jo no he dit. Senyor Rivera, sisplau. Senyor Rivera, ara mateix. Ara m'atribueixes el que no he dit. Discursos que l'únic que fan és fer-li el joc a senyors com el senyor Mas, Catalunya i el senyor Montilla, per cert. No volen, partits com a Solidaritat, no volen jutjar el que es fa malament a Catalunya. No fos cas que no aconseguíssim separar-nos de la resta d'Espanya i deixar de ser espanyols. Doncs miri, jo com a català vull jutjar el que fa el meu govern. Com a català li he de dir als catalans que 40.000 milions d'euros els gestiona el senyor Mas. Que tenim, des que hi ha el govern del senyor Mas, 16.000 empreses menys a Catalunya. Que tenim un 42% de retallades a llistes d'espera. Que a Catalunya, com a la resta d'Espanya, no hi ha una democràcia veritable. I miri, deixi'm dir, menys democràcia encara, perquè no tenim llei electoral. I sap per què no tenim llei electoral? Perquè els partits nacionalistes mai han volgut que un ciutadà i el seu vot valgui igual a tot arreu. Perquè els ciutadans de Catalunya tenim una llei electoral que no ens permet, com a la resta d'Espanya, exactament igual. La llei electoral espanyola. Tenim la llei electoral espanyola. No digui que no tenim llei electoral. Tenim l'espanyola. Un moment, senyor Lopetena, acabi senyor Rivera i després senyor Lopetena contesta sobre la llei electoral. L'únic que demanaria és, si ens podem interrompre, que ho podem fer els dos. Només això. Tots dos ho estan fent, cap problema. Doncs llavors, la llei electoral catalana, quina és? Una inexistent. Per què? Perquè no volen llistes obertes, perquè no volen publicar els comptes. Mira, el meu partit polític ha estat l'únic partit polític a Catalunya que a la nostra web, i ho poden fer els espectadors, entren i veuen els nostres comptes, els nostres deutes, el no deute ni condonació de deute bancari. Jo convido aquí a que tots els partits facin això i es vegi que algunes caixes d'estalvi perdonen diners i en aquest cas perdonen deutes. Com pot ser que a Catalunya tinguem caixes intervingudes amb diner públic, caixes intervingudes que estan desnonant a famílies, amb la llei que sigui, però desnonant a famílies... Espanyola. No, i dirigents catalans. Però vostè opta per no jutjar això perquè són catalans. Miri, jo jutjo la mala gestió, m'és igual si és a Catalunya, si és a Extremadura, si és a Brussel·les. Jo jutjo la mala gestió i vull una bona gestió per Catalunya. I per acabar, senyor Cunha, en aquesta intervenció, el que em sembla increïble és que a Catalunya, amb la situació econòmica i social que tenim, vostès només vulguin parlar d'això. I això en parlarem després. No és cert. Sí que és veritat. Vostès només volen parlar d'això, volen parlar només d'independència. Per què? Perquè, en el fons, l'únic que volen és deixar de ser espanyols. Doncs miri, aquí molts catalans que som i volem seguir sent espanyols, el problema que tenim no es diu ser espanyols o ser europeus. El problema que tenim és amb els nostres governs i amb les nostres lleis. Per tant, parlem de democràcia, parlem de gestió, però no em vinguin vostès amb xenofòbia dient que pel motiu de ser espanyols un és pitjor o millor. Parlem de democràcia, parlem de democràcia. El que volem és votar si volem o no continuar dins de l'estat espanyol o volem constituir una república catalana independent. I això és democràcia. Parlem de democràcia. Amb les lleis democràtiques. Exactament, parlem de democràcia. No, parlem de democràcia. Amb democràcia. I per tant, en una democràcia la gent té dret a votar i a decidir. Això és la democràcia. Amb democràcia. I en segon lloc, una Generalitat que no té més que 28.000 milions d'euros dels 70.000 que paguem tots
està abocada a l'extinció i a l'escanyament. Sigui de dretes, sigui d'esquerres, sigui damunt, sigui Com que davall. paguem tots? Li paguem una part a l'Ajuntament i una part a l'Estat? Que O li donarem paguem a tota la Generalitat? Catalunya, no, li paguem a l'Estat el 95% que dels jo impostos. pago a l'Estat i pago a l'Ajuntament. No, la Generalitat li queden 28.000 milions Però a mi la d'euros dels Generalitat 70.000. és una de les tres administracions que Dels gestiona. 28.000. Doncs volem tots els nostres Això ho voldrà diners. vostè, jo vull tenir una part a Nosaltres volem l'Ajuntament, tots els una part a la nostres Generalitat diners i una part a l'Estat. Per pagar les pensions dels que vostè nostres vol confiscar jubilats els impostos. i dels Vale, nostres vale. jubilats, perquè són Que els vol tres. confiscar els impostos. Perquè són dels nostres treballadors que cada mes confiscar- paguen les cotitzacions. confiscar els impostos. Perquè són dels nostres treballadors que cada mes paguen l'impost sobre la renda. Perquè són dels nostres consumidors que cada mes paguen sacrificant-se l'IVA. I necessitem els nostres diners per a dedicar-los a les nostres polítiques. Ja Si es no, fa, senyor Tena. què és el que tenim? Escolti, renuncia vostè a la independència d'Espanya, si li sembla tan bona, la dependència. Nosaltres no volem la dependència. I sobretot el que volem és una cosa, que la gent decideixi. Com el 70 al 80% de la gent de Catalunya que diu vull votar. Que la gent decideixi, com han decidit arreu. I si la gent decideix i vota la independència, no tingui cap dubte, serem independents. Perquè ningú ni res pot aturar la voluntat democràtica d'un poble. És impossible. Quines són les raons? Aquestes. La independència no és per raons identitàries o per raons abstractes. És perquè volem governar-nos a nosaltres mateixos i dedicar els nostres recursos a les nostres pròpies necessitats. N'hi ha 250.000 nens a Catalunya que no mengen més que una vegada al dia. I a la resta d'Espanya. Tenim poder fer dues coses. Una, recuperar els nostres diners. Dos, que vingui UNICEF a ajudar els nostres nens. Perquè Espanya ens roba 20.000 milions d'euros cada any. I per tant no tenim per què demanar almoina al lladre. Volem els nostres diners, volem els nostres recursos i volem perquè som un poble digne, un poble lliure i un poble que té la capacitat de decidir i de donar-se a si mateix les estructures que vulgui, entre elles un estat independent. Aquesta és la raó. La raó és per resoldre la crisi, per tenir la Holanda del Mediterrani, per tenir un dels estats més democràtics, més dignes, més lliures, perquè tenim el mateix PIB que Dinamarca. Què Dinamarca? A Dinamarca ni un 5% d'atur. Aquí més d'un 50% d'atur juvenil. La gent se'n va fora, com vostè sap. Més de 200.000 catalans han marxat de Catalunya perquè aquí no troben feina. Són meravellosos aquí els governants i per això estem així. Perquè ens escanyen, perquè no ens deixen, perquè ens bloquegen, perquè el corredor mediterrani, que fa 30 anys que tenia que haver-se construït, encara està ni plantejat. Senyor Rivera? Perquè aquest és l'objectiu d'Espanya, destruir Catalunya, destruir la societat catalana. Sigui quina sigui la nostra llengua, el nostre origen i el nostre color de la pell. És una situació de supervivència. I la supervivència requereix dignitat, democràcia i independència. Senyor Rivera. Jo crec que la gent que estigui veient aquest debat ha de prendre bona nota del que ens espera si persones independentistes, separatistes com el senyor López Tena governessin aquesta Catalunya. Odi cap a la resta d'Espanya, parlar de lladres. Lladres tenim aquí, senyor López Tena. Al partit on vostè militava abans hi ha molts lladres. Alguns d'ells estan imputats i condemnats al cas Treball. I després va el senyor Rajoy, té vostè raó, i els indulta. Ho sap vostè, no? Sap què fa Espanya? No, li dic perquè lladres tenim aquí. Que lladres tenim a tot arreu, promoure la corrupció a Catalunya, afecta després poder-los imposar i indultar-los. Espanya. Podem indultar aquí? Vostè vol indultar lladres? Jo no vull tenir dret a indultar lladres. No els vull tenir, senyors. No vull indultar a cap lladre. Doncs vostès a Espanya sí que tenen el dret d'indultar, miri, i ho exerceixen. Senyor Rivera, continuï, sisplau. He sentit amb tota atenció. Jo no vull indultar lladres. M'és igual si són de Convergència i Unió o sigui de qui sigui. Vostè pot decidir si vol o no vol. A Espanya, aquí no podem decidir res. Senyor Rivera, sisplau. Vaig intentar intervenir si em deixa el senyor. Perdó, no, intervé. Jo no vull que a Catalunya tinguem el dret, ni a Espanya en el seu conjunt. De fet, em sembla que indultar és un dret que s'hauria de treure, perquè cap govern ha d'indultar lladres. Ho dic perquè a Catalunya hi ha un pacte també entre Convergència i PP i el senyor Rajoy ha indultat 4 persones que han sigut condemnades per corrupció política catalans. No, com que vostè diu que els catalans no roben, els catalans gestionen... No, jo no he parlat de catalans, ni d'espanyols. He parlat d'Espanya i de Catalunya, que són coses diferents. No m'atribueixi el que no dic, senyor Rivera. L'interrompré cada vegada. Jo he parlat de Catalunya i d'Espanya. Per tant, no m'atribueix el que no dic, perquè no és cert. Molt bé. Sisplau, els prego que facin la seva intervenció, facin les apel·lacions que vulguin i després se les repliquen totes. Però no m'atribueix el que no dic. Molt bé. Si em deixa intervenir, jo intervindré, si no que parli només el senyor López Tena. No, vostè sap que no va així això. Lladres hi ha a tot arreu. El partit que vostè estava abans ho sap perfectament i vostè ho ha denunciat també. Per tant, a Catalunya ens roben. Ens roben alguns que estan assentats a palaus. Ens roben. I jo vull destapar això. I jo també. No, vostè no, vostè no. No, escolti, i vostè i jo ho hem fet conjuntament. I ho hem fet conjuntament. Acabi, sisplau, senyor Rivera, i després replica, senyor López Tena. A Catalunya el que hem de qüestionar els que som demòcrates és com funciona el nostre govern i a què es destinen els diners. Mira, a Catalunya, mentre hem retirat l'impost de les grans fortunes per 500 famílies, una promesa electoral, l'única que ha complert Convergència i Unió, hem posat €1 per recepta, que per recaptar 60 milions. N'hem tret 300 per recaptar 60. Sap a qui afecta?
a malalts crònics, a pensionistes, paga igual al president de la Generalitat, o vostè i jo, per l'euro per recepta, que un malalt crònic a Catalunya. Això és una injustícia feta a Catalunya amb competències autonòmiques. Jo el que em nego és a acceptar que no jutjarem les polítiques de Catalunya perquè vostès ara el que volen és simplement deixar de ser espanyols. Miri, si vostès tenen un problema amb ser espanyols, sisplau, no ens potes amunt la democràcia. La democràcia és jutjar els nostres governs. I jo el que li dic és que a Catalunya, com a la Moncloa, s'han fet coses molt malament. Què volem alguns? Reformar Espanya i reformar Catalunya, no trencar-la. Miri, a Catalunya hi ha coses que a mi no m'agraden, però jo no deixaré de ser català perquè no m'agradi el govern de Catalunya. Suposo que vostè tampoc, no? No li agraden coses, és català. Doncs miri, jo sóc espanyol, com molts catalans, milions de catalans, i volem jutjar com funciona el govern d'Espanya sense trencar Espanya. És molt diferent. Molt bé. Replica el senyor López Tena. Sí, escolti, és que jo no soc... Com que, si em permet un instant només, com que veig que hi ha moltes apel·lacions a la situació de crisi econòmica, després, si els sembla, després de la publicitat, ara primer intervé vostè, en una segona part entrem en alguns d'aquests aspectes, independentment, en la mesura del possible, que hi hagi el concepte d'independència o no, sinó els problemes per ells mateixos, els problemes de crisi econòmica, dels pagaments o dels impagaments per ells mateixos, si els hi sembla bé, d'acord com havíem establert abans, amb aquests dos grans blocs. Ara encara estem en el primer, que és el que marca, sobretot, la seva confrontació dialèctica, com estem veient aquesta nit. Independència sí, independència no. La rèplica que quedava del senyor López Tena i després publicitat. És que el senyor Rivera no parla en termes d'independència sí, independència no, parla en termes de que els catalans no tenim dret a votar. No tenim dret a votar. No tenim dret a votar en un referèndum si volem o no volem la independència. Volem o no la independència. I això vostè nega el nostre dret a votar. No està dient que no vol la independència, cosa perfectament legítima. El que està dient vostès és que no tenim capacitat, no podem decidir, no podem dotar-nos a nosaltres mateixos d'un estat. Això és el que està vostè dient. No que no a la independència. I tant que podem. Ja tenim un estat. Ja tenim un estat. Una república de Catalunya. Ja tenim un estat. L'hem d'arreglar. Una república de Catalunya. No trencar-lo. I, si us plau, no m'interrompi. Ara li agrada. Igual que jo li no l'he reputat abans. Una república de Catalunya, perquè Espanya no és la nostra nació i perquè l'estat espanyol el que fa és anar-hi contra tots els interessos catalans. És una conspiració mundial. En tots els camps. No, un robatori d'un estat predatori. Un robatori d'un estat predatori. A vostès els espanyols ens han independentitzat com 30 nacions en el món que estaven fartes. Estaven fartes que els robessin, estaven fartes que els escanyessin. És una seqüència que comença a Holanda i la següent serà a Catalunya. És que és difícil debatre amb algú que acusa de robatori i de delicte. Perquè el poble de Catalunya té la capacitat de decidir. Té la capacitat de decidir. Perquè som un poble. No som una part d'un altre poble, som un poble. Amb un Parlament que ha votat que tenim sobirania, que tenim la capacitat de decidir. I pot votar el que vulgui, ja ho sap vostè. El poble de Catalunya, i sap vostè que en el dret internacional som un poble, som una nació i tenim el dret a decidir. I això ho ha dit el Tribunal de la Haia. I podem decidir la nostra independència perquè ho voti el poble o els representants democràticament elegits d'un poble. Continuant en la Unió Europea i després, amb Espanya, amb el Regne d'Espanya, tindrem les relacions normals que es tenen amb els veïns, amb els que tenen relacions comercials, com en França, com en Portugal, que també es va independitzar d'Espanya, per cert, i com en qualsevol estat del món, però cadascú manant a casa seva. Aquest és el nostre projecte, i és un projecte en el qual, respecte a la capacitat de volem votar, n'hi ha un 70-80% de catalans de tota mena, d'origen, de condició i de llengua, que diuen volem votar, volem decidir en unes urnes si volem o no la independència de Catalunya. I després vindran els arguments sobre si ens convé o no ens convé, perquè no hi ha una qüestió prèvia. Vostè accepta que el poble de Catalunya té el dret de votar en un referèndum si vol o no vol la independència? Si és constitucional i democràtic, si és un cop d'estat com el del Kosovo, no. Vostè accepta que el poble de Catalunya té la capacitat de votar en un referèndum, sí o no? Puc intervenir jo? Sí, però havíem quedat que anàvem a la publicitat, però tot i això salto la norma perquè intervingui. Però contesti-li, sisplau, al senyor López Tena. El senyor López va proposar una llei al Parlament de Catalunya perquè fossin com el Kosovo. No és cert. Jo no vull ser com el Kosovo. Una llei que en el preàmbul deien que havíem de seguir emmirallar-nos al Kosovo. No és cert, això. El Kosovo és un drama, senyor López. Escolti, vostè està mentint. Vam agafar la llei del Quebec i del Canadà. Senyor López, volem ser com el Canadà i com el Quebec. Ara no em canvia el referent. Vostè va dir, està al preàmbul de la llei. El Kosovo és un drama després d'una guerra. Un lloc que és absolutament dramàtic, la seva situació econòmica, les màfies. I el Quebec, i Flandes, i Escòcia, i Noruega. Acabi, sisplau, senyor Rivera. No m'atribueixi el que no he dit ni he fet. El senyor López, jo intentaré parlar amb els ciutadans, ja que amb el senyor López no es pot parlar. No, vostè intentarà parlar també amb el senyor López, perquè és un Els Ciutadans els escolta a tots dos. I li pregaria que respongui la pregunta. Si em deixa, senyor. I li pregaria que respongui la pregunta. Accepta que els catalans tenen dret a votar i a decidir, sí o no? Sí, dintre de la Constitució i l'ordre democràtic. Això què vol dir? Que sí o que no? Que sí, clar, ja l'he dit, sí. I llavors, si la
la majoria del poble de Catalunya vota la independència, vostè ho accepta, sí o no? Un moment. Em pot deixar parlar? És una pregunta. Em permeten un moment. És una pregunta. No, perdoni un moment. Em permet, com que em sembla que els espectadors agrairan que continuï aquesta mena d'entrevista que s'estan fent, els proposo que anem a publicitat. I quan tornem, vostè fa preguntes que vostè li contestarà i vostè fa preguntes que vostè Em deixa contestarà. contestar abans que em trepitgi? No, és que aleshores només podran fer preguntes i resposta. Pregunta i resposta. S'interviuen l'un a l'altre, perquè veig que tenen moltes coses a preguntar-se i no sempre, per al seu legítim afany de poder guanyar-se la confiança dels ciutadans, les respostes queden clares. Els proposo que, perquè quedin clares, es facin, si vostès em permeten, els hi cedeixo el meu paper d'entrevistador i entrevistat, entrevistat i entrevistador. Cap Jo problema. agafo el guas, senyor Cuní, però li dic una cosa. Amb tot el respecte per senyor López, a mi m'importen els ciutadans de Catalunya i les respostes de solidaritat pel seu votant em sembla molt bé, però jo no he vingut ni a entrevistar el senyor López he vingut a fer un debat sobre l'economia... Però com que aquest debat necessita concrecions, en la mesura en què es van interrompent, les concrecions es perden. I els espectadors entenc que el que volen són concrecions. Així que estic segur que després de la publicitat les hi oferiran. Toyota Verso, provat en el camí més difícil de tots, el camí de tornada. Aprofita't dels avantatges del nostre 75è aniversari. A la recerca de la fibra promesa. Vinc de la terra de la fibra. Allà gaudeixen d'un internet millor i d'alta velocitat. 30 megas reals i tenen tarifes de mòbil amb les quals estalvies de veritat. Però hi ha una cosa encara millor. Per tot just 34,90 ho pots tenir tot a Ono. 30 megas de fibra i mòbil junts per sempre. Truca al 1400 o entra a ono.es. Quan espero convidats, cuido tots els detalls. Vull que tot sigui perfecte. Per això, de Ferrero Rocher no em pot faltar, perquè els meus convidats s'ho valen. I Ferrero Rocher és la millor manera de mostrar-los. Amb les seves exquisides avellanes i la seva xocolata tan cremosa. Ferrero Rocher, un sabor ric en matisos, incomparable, únic, que conquista els sentits de tothom. Ferrero Rocher, l'expressió del bon gust. Arriba la revolució per la teva bugada, inclús en programes curts amb... VIP Express! I a més aconsegueix un premi de 100.000 euros per la compra de VIP Express, perquè el teu temps és or. Si ens sentim inflades, no descansem igual. Claro, por eso prefiero cenar ligero. Para que me ayude a sentirme menos hinchada. Chicas, ¿habéis probado Activia Cero por la noche? ¿Activia Cero? Naturalmente, es ligero y lo más importante, te ayuda a sentirte menos hinchada. También mientras descansas. Y buenos días. Buenos días. Buenos días. La Generalitat t'informa. Si a les properes eleccions al Parlament de Catalunya del 25 de novembre no pots anar a votar per qualsevol circumstància que t'ho impedeixi, pots fer-ho per correu. Com pots votar per correu dins de l'estat espanyol? Tens temps per sol·licitar-ho fins al 15 de novembre, adreçant-te personalment a qualsevol oficina de correus i presentant l'original del DNI. Al cap d'uns dies rebràs a casa per correu certificat la documentació necessària per poder votar. Una vegada sol·licitat el vot per correu, recorda que ja no podràs votar personalment a la mesa electoral. Com pots votar per correu si vius o treballes a l'estranger? Ho pots fer des d'allà. Cal que estiguis inscrit en el cens electoral de residents absents a l'estranger i adscrit en algun municipi de Catalunya. Has de sol·licitar-ho abans del 27 d'octubre, adreçant-te als consulats o per via telemàtica. Per a més informació, consulta els webs www.parlament2012.cat i www.maec.es. Generalitat de Catalunya. Uno de los mayores distribuidores de piel de Europa, ahora con venta directa al público. Abrigos, chaquetas, cazadoras, entre 139 y 39 euros. Calidad y garantía. Renovación constante de modelos. También tallas grandes, sin intermediarios. Solo en nuestro almacén de la calle Ávila 105, Barcelona. Abierto de lunes a sábado, mañana y tarde y festivos permitidos. Les persones que estimes necessiten que els agafis de la mà molt sovint i es mereixen unes mans suaus, no creus? Fairy Limpieza y Cuidado t'ajuda a cuidar-te les mans mentre rentes els plats. Manté suaus i hidratades les teves mans per oferir-les sempre a les persones que estimes. Prova Fairy Limpieza y Cuidado perquè et mereixes tenir les mans suaus i els plats nets.
Cada domingo con La Vanguardia Magazine me interesa. El calcio nos ayuda a tener huesos fuertes y para conseguirlo tenemos dos opciones. O tomamos 4 raciones de lácteos cada día o sumamos el calcio como el de estos alimentos para llegar a lo necesario. Ahora también tenemos el nuevo Densia Forte, con Calciforte que nos da el 60% del calcio, vitamina D y minerales. Densia, huesos fuertes, mujeres fuertes. Totes les joguines que puguis imaginar són al catàleg de Toys R Us. Si existeix, ho trobaràs a Toys R Us. I ara pots aconseguir de franc un d'aquests regals. És molt intraduïble. Ve del germànic. És un projecte. És filosofia popular. És una actitud. I prudència a l'hora d'actuar. Comptar fins a 10 abans de saltar. Aquesta contenció... La tolerància, el diàleg. És una cosa que s'ha de buscar. Judici, sentit. No ser fanàtic. Escoltar tothom. És una de les claus de l'equip, no? És un motor que és capaç de diplar dificultats. En realitat també són aspiracions, no? També són ideals que ens marquem. És ser tot allò que et pot fer entendre amb una altra persona. Ha nascut dels sentiments més primaris. I al final l'equilibri és el més important. Hi ha d'haver algun pensament que ordeni el caos. A tots ens agradaria viure en l'ordre aquest artificial d'una obra d'art. I en qualsevol cas hi ha una cosa fantàstica que es diu diccionari. Que allà t'explica que són totes les paraules i a més allò va a missa. Sabadell, el banc de les millors empreses i el teu. El pot de la 649 és gros. I ara, amb l'efecte Plus, el doble de gros. Nova 649 Plus. La Loteria de Catalunya destina tots els beneficis a programes socials a Catalunya. Tria-la, tots hi guanyem. Crec que no haurien d'haver vingut aquí. És la nostra guerra. Això no és una guerra, senyor Atto. És un genocidi. Quan salves la teva vida en combat, demostres ser un bon soldat. A les 15:45 les forces d'atac Delta s'introduiran a l'edifici. Però quan ho arrisques tot per salvar la d'un company, et converteixes en un heroi. Tenim un mort en acte de servei. Una pel·lícula de Ridley Scott. Doni'm uns quants tiradors i aniré fins a l'helicòpter. Guanyadora de 2 Oscars. Basada en fets reals. Josh Hartnett, Ewan McGregor i Orlando Bloom protagonitzen Black Hawk abatut. Aquest dissabte a la nit. 8 TV. Oberta al bon cinema. Oberta a tothom. Tengo un poco de hambre. Kinder Bueno, delicada xocolata i cruixent galeta amb un deliciós cor de crema d'avellanes. Que no te lo quiten. Una mica de gana? Kinder Bueno. Si a casa et sents com en una nevera, truca'ns. Instal·la gas natural i et regalem 100 euros. Gaudiràs d'aigua calenta sense interrupcions i de calefacció a tota la casa. Comença a estalviar amb gas natural. Especial electoral cara a cara, Solidaritat Ciutadans, Ciutadans Solidaritat, Alfons López Tena, Albert Rivera, Alfons López Tena. Una primera part en la qual, òbviament, el concepte d'independència, la idea d'independència ha aplanat sobre totes les consideracions, però per sota anaven apareixent una sèrie de qüestions que són les que abordarem de manera molt més concreta en aquesta segona part. Qüestions, sobretot, vinculades a la situació econòmica. S'ha parlat del problema avui gravíssim per el succés que ja hem comentat abastament dels desnonaments, s'ha parlat també de corrupció, s'ha parlat d'administrar adequadament o no adequadament els recursos, s'ha parlat també, i no forma part de les qüestions econòmiques, d'una llei electoral que Catalunya continua sense tenir. Vull recordar a la nostra audiència que una de les circumstàncies més paradoxals és que es va canviar abans l'Estatut que parlava de fer una llei electoral que no pas fer una llei electoral pròpia, cosa que no deixa de ser com a mínim paradoxal. I estem en vida d'un segon estatut i la llei electoral, que havia de ser una prioritat, de moment tampoc no ha tirat endavant en aquesta nova legislatura. En qualsevol cas, són qüestions que abordarem després que el senyor López Tena, que tenia una pregunta directa al senyor Rivera, li fes, i no sé si el senyor Rivera li voldrà fer alguna pregunta directa al senyor López Tena. En qualsevol cas, sí que els prego que pregunta-resposta no s'interrompin. Digui'm. La pregunta és molt clara. Accepta que el poble de Catalunya té el dret de votar en referèndum si vol o no vol la independència i portar a la pràctica la seva decisió? Per tant, si voten que sí,
que Catalunya sigui un estat independent? Si es fa conforme a la llei democràtica, la Constitució i l'Estatut de Catalunya, sí. Si es fa com un cop d'estat contra la legalitat vigent, no. És que és molt evident. Em sembla fantàstic. Què entendria vostè per cop d'estat, senyor Rivera? Home, doncs que un senyor pugi un balcó i digui senyors, aquí contra la llei, contra la democràcia, contra l'Estatut, contra la Constitució, jo em pujo i declaro la República Independent de Catalunya. Això, evidentment, és intolerable des del punt de vista democràtic i des del punt de vista de les llibertats i els drets de les persones. Tenim un estat de dret, tot es pot reformar, es pot debatre. Jo crec que aquest debat, em sobta molt que Convergència i Unió, per exemple, porti aquest debat al Parlament i, en canvi, el senyor Duran Lleida, per exemple, que està fa molts anys a Madrid, d'aquest tema mai parli en el Congrés dels Diputats. Escolti'm, portin vostès el debat a les Corts i debatin sobre fronteres, sobirania, si s'ha de fer un referèndum o no. El que no val és portar aquest debat aquí per tapar la mala gestió, per tapar la situació econòmica, per tapar la corrupció. Aquest és el debat. I em sobta que hi hagi partits que li fan el joc a aquests partits que no han governat bé a Catalunya durant 32 anys, com és el cas de Solidaritat. Vostès estarien... Constato que no contesta. Bueno... No, escolti, li he fet una pregunta molt clara. No si surt vostè al balcó a proclamar la República Espanyola. Li he dit si accepta que el poble de Catalunya voti un referèndum, decidir la independència de Catalunya i portar-la i executar-la i dur-la a la pràctica en el cas de que voti que sí. I li torno a contestar. Bé, no, si torna a dir que ell sortirà a un balcó i que el senyor Duran Lleida no sé què, doncs vale, simplement constato que no contesta. És que inventar-se no només la pregunta, sinó la resposta. No, constato que no contesta la pregunta. Si em deixa parlar, la resposta és sí, si es fa conforme a la legalitat vigent, a la Constitució i a l'ordre constitucional. No si fa com proposa vostè, pujar a un balcó com el Kosovo. Ja tornem una altra vegada al balcó. Ja tornem. Miri, Kosovo, ho va declarar el Parlament de Kosovo. Kosovo ha sortit abans. I sap què va passar després? Meravellós exemple del Kosovo. Sap què va passar després? Que França, que els Estats Units, que el Canadà, que Alemanya, que el Regne Unit, que tots els estats democràtics del món l'han reconegut i que el tribunal... És el seu model, li pregunto, és el seu model a Kosovo? No, ara em toca a mi preguntar. És el seu model? No m'interrompi. Jo no puc interrompre. Un moment, sisplau, senyor Rivera. Jo li pregunto, és el seu model a Kosovo? Un moment, senyor Rivera. I el Tribunal de Justícia... Acabi el que estava dient i el senyor Rivera li farà una pregunta que vostè contestarà també sense interrompre'l. Som-hi. Doncs tots els estats democràtics del món van reconèixer a Kosovo la seva independència el mateix dia i el Tribunal de Justícia de Nacions Unides, amb seu a la Haia, va decidir que és legal i d'acord amb el dret internacional que la independència sigui decidida unilateralment per un poble o per representants democràticament elegits d'aquest poble. És la pregunta que li feia. La pregunta és si el seu model és el Kosovo, perquè ho està defensant. Per tant, jo ja li dic que el meu model no és el Kosovo, que el meu model són els estats democràtics federals, on es debaten les coses, on es pot parlar de tot. El seu model és que uns senyors del Parlament, encomanant-se no sé qui i pujant allà defensant no sé què, diguin que ells es declaren independents en el nom del poble de Catalunya. Jo no vull que cap senyor amb corbata o sense corbata, amb uniforme o sense uniforme, pugi a cap balcó a declarar-se en nom del poble de Catalunya independent sense tenir, evidentment, l'empart democràtic d'una Constitució o un Estatut. Aquesta és la diferència entre vostès i nosaltres. Dintre de la legalitat es pot debatre de tot. Fora de la legalitat no hi ha res a debatre. La legalitat és la del Tribunal de Justícia de les Nacions Unides i vagi vostè als Estats Units d'Amèrica a dir-los que la seva independència és il·legítima perquè segons la seva legalitat no la podien fer. Després de la guerra, no? Vagi a contar-lo. Vagi a contar-ho. Vostè el model és la guerra? Vagi a Noruega a És el model seu? Vagi a Noruega. És una guerra? Vagi a Islàndia. Contesti'm. La guerra és la que vostès fan. No, la guerra. La guerra és la que vostès van fer per impedir la independència de Cuba, que és independent. Vostè està posant dos exemples de països amb guerra. Jo no vull guerra, jo vull pau, senyor López. Jo vull pau i democràcia i llibertat. Si em deixa parlar, jo vull pau. Li val Islàndia, li val Eslovàquia, li val Letònia, li val els 140 estats que s'han independents en el món, les guerres del Balcà, la democràcia. Les guerres de fa 2 segles no són el millor exemple per defensar avui. Noruega està als Balcans, defensi vostè la torni a P3, Noruega està als Balcans. Defensi vostè la democràcia. La democràcia és que la gent voti i decideix. Aquesta és la democràcia. No s'hi sotmeten a voluntat aliena d'Espanya. El poble decideix. Si em permeten, sisplau, recuperem el fil que havíem establert i parlem de les qüestions. Li volia fer alguna pregunta. No, ja tinc resposta al Kosovo. Molt bé. Perfecte. No, té la resposta a Noruega. Té la resposta a Noruega. Perdó, senyors, no hi tornem. Aquesta és la resposta. Els demano que no hi tornem. Hi havia moltes altres qüestions que no voldria que passessin desapercebudes. Vostès han parlat de la llei electoral i han parlat de qüestions també econòmiques. Comencem per la llei electoral, que em sembla que per la llista de les que he apuntat és de les primeres que s'han citat. Què passa, segons vostès, o en què es diferencia la seva posició en el fet de que no tinguem una llei electoral perquè hauria de ser d'una manera que potser la veuen diferent els uns dels altres. Senyor Rivera, com hauria de ser la llei electoral catalana? De moment hauria de ser una llei que existís.
perquè som l'única comunitat autònoma sense llei electoral. A mi em fa molta gràcia veure que partits nacionalistes, independentistes i que volen separar-se, crear un estat no sé què, no han fet ni els deures de lo més essencial, que és la llei electoral. Totes les comunitats autònomes, Madrid, València, Canàries, totes tenen llei electoral. Ara aquí no. Hem fet 2 estatuts. Ara alguns volen la separació, però no hi ha llei. Sap per què no hi ha llei? Perquè tenen por a la democràcia, tenen por a les llistes obertes, tenen por a publicar els comptes dels partits. I sobretot hi ha uns partits que en la distribució de vot actual, si fos un ciutadà un vot amb el mateix pes electoral, el Parlament de Catalunya canviaria. Per tant, aquesta és la motivació perquè Convergència, especialment, també Esquerra en part, surt molt beneficiada d'aquesta llei. La prova és que hi ha partits com Solidaritat que tenim menys vots, tenen més escons que Ciutadans. Aquesta és una de les paradoxes que es dona a la llei electoral. Però aquest no és el principal problema. El principal problema, i en això crec que podem estar d'acord molts catalans, és llistes obertes, publicació de comptes, retallada de despesa, fer primàries, com fem alguns obligatòriament en tots els partits polítics. Sap què passa? Que el poder ha de tornar als ciutadans. Ara mateix hem fet una transició política en aquest país de la dictadura a un sistema de partits molt tancadet. I ara hem de fer una transició del sistema de partits a la ciutadania. I la ciutadania ha de tenir el poder votant el seu representant públic en una llista, votant en primàries en el seu partit polític, sabent a qui li perdonen deutes. Mira, jo li dic una cosa, nosaltres hem presentat aquests comptes, ningú ha contestat, i el senyor López això també ho sap, i aquí hi ha partits que tenen 6, 8 i 10 milions d'euros condonats i perdonats per caixes d'estalvi que han governat. I algú es pregunta, per què no controlen què passa amb les preferents? Com és que no controlen què passa amb els desnonaments? Per què no canvien la llei hipotecària? Perquè estan pringats, perquè són els mateixos, perquè estan fent de banquers com a polítics. I estan, ara mateix, no donen crèdit a les empreses, estan desnonant la gent i són els mateixos que tenen deute condonat. Jo pregunto als catalans que ens estiguin veient, quan deixen de pagar 3 rebuts de la hipoteca, què passa? Que els poden desnonar. Quan deixen de pagar el crèdit a l'empresa, què passa? Que tanca la persiana. I en canvi hi ha partits, la majoria, no tots, la majoria, que resulta que no paguen els seus deutes. Ara entenem moltes coses. Per tant, siguem valents. Anem a separar el poder financer del poder econòmic, també publicant els comptes dels partits polítics. Senyor López Tena. Entenc que el senyor Rivera defensarà la independència de Catalunya, perquè sap de sobre que la llei de partidos no és competència catalana i que, per tant, el Parlament de Catalunya no es pot legislar sobre els partits. Això només es pot fer a les Corts Espanyoles. Que els desnonaments i la llei hipotecària no és competència del Parlament de Catalunya i, per tant, aquí no es pot legislar sobre això. Això ho faran, com han dit abans, el senyor Rajoy, el senyor Rubalcaba, a veure si són clements i misericordiosos, perquè aquí... I els partits catalans... Els partits catalans al Parlament de Catalunya no poden decidir sobre això, no poden fer-ho. No poden fer una llei de partits, no poden fer... Sí, a Espanya, naturalment. Els mateixos que no voten. A Espanya, naturalment, però no a Catalunya, que és del que parlem. Per tant, vostè no faci volar coloms. Si vol que tot això ho puguem decidir a Catalunya, necessitarem la independència, perquè res d'això es pot fer a Catalunya. Llei electoral. En quant a la llei electoral... Aquesta sí es podia fer a Catalunya. No, escolti, aplicant les regles de la llei espanyola, aplicant les regles de la llei espanyola. Miri com cap comunitat autònoma estableix les llistes obertes. Miri com totes estan obligades a que l'àmbit sigui la província. Totes. Perquè això ho imposa una llei espanyola. D'acord amb el que ha plantejat, moltes vegades ho han plantejat junts al Parlament, que les llistes han de ser obertes, que les inscripcions han de ser petites, que té que haver una relació directa entre elector i elegit, que té que haver una transparència absoluta. Ara bé, això, per a poder-ho legislar a Catalunya, necessitem la independència, perquè si no, no podem fer-ho. Podrem dir, vagin vostès al Congrés dels Diputats a decidir a Espanya. Bé, la llei electoral de Catalunya també l'han de fer al Congrés dels Diputats. Doncs per a poder fer el que vostè diu que cal fer a Catalunya, i estem d'acord en matèria de llei electoral, cal canviar la llei electoral espanyola, perquè dins del marc de la llei electoral es pot fer. I vostè ho sap. I vostè ho sap. No podem determinar que els 85 diputats que elegeix la província de Barcelona, que és absurd, siguin inscripcions petites. No es pot fer amb la llei espanyola a la mà. Per tant, per a fer una llei catalana, caldrà que siguem independents, si no, no podem fer res d'això. I estem d'acord en fer-ho. Però no enganyem els ciutadans. Per què no és cert? No, perquè no és cert, perquè les lleis electorals autonòmiques sí que poden determinar quins són els espais de vot i les circumscripcions. Com és que no ho ha fet ningú? Com que no? Ja hi ha lleis electorals que ho tenen. Com que ningú ha fet a l'última llei a les Astúries ho vam veure, les circumscripcions. Senyor López Tena, senyor López, no enganya la gent. O sigui, això a Catalunya no es pot fer. Miri, sap què passa? Jo no sé per què es presenta vostè a les eleccions autonòmiques catalanes. Per aconseguir la independència de Catalunya. Ah, molt bé. Doncs jo em presento a les eleccions autonòmiques catalanes perquè les competències que sí que tenim, com deia el senyor Cuní, des de l'Estatut del 79, s'exerceixin. I és molt paradoxal que aquells que volen la independència no volen llei electoral de Catalunya. Sí que la volem. No, vostè no vol. Sí que la volem. Sí que la volem. Doncs la majoria no volen fer llei electoral. I en canvi, la paradoxa és que els que volem un autogovern per Catalunya i una llei electoral catalana, ho demanem i ens trobem un mur davant
de gent que no vol. Per què? Ja ho he explicat abans. Hi ha gent que té por. Per què tenen por? Perquè les llistes la faci el secretari general del partit i no les faci la seva militància. Això no és qüestió de llei electoral, és qüestió de llei de partidos. S'ha de fer I primàries. la llei de partidos no es pot fer a Catalunya. Senyor López, vostè sorprèn perquè vostè tira pel camí al mig, proposant coses al Parlament que no tenim competències, com la independència, com la dació en pagament feta a Catalunya. Vostè ho va proposar i diu que no tenim competència. I vostè va votar en contra. Perquè no tenim competència. Vostè va fer trampes. Per tant, no podem resoldre el problema de la dació en pagament a Catalunya perquè vostè va votar en contra. Perquè considera que no tenim competències. És molt contradictori. Vostè ha dit que no podem debatre. Vostè ha dit que no podem debatre que resoldre el problema de la dació del pagament vostè es va negar a resoldre. Digui-li que el problema és com
A vostè no li preocupa. A mi em preocupa el que passa a Baracaldo, a Madrid, a Barcelona. A vostè li és igual que unes persones suïciden a Baracaldo, a mi no. A mi no. A mi m'importa el que passa a Catalunya i al conjunt d'Espanya. A mi m'importa el que passa en tot el planeta Terra. I a vostè només li importen els espanyols. No li importa res. A vostè només li importen els espanyols. Sisplau, no m'interrompi. Sisplau, senyor López, acabi, sisplau. Vostè ha fet una tirada demagògica perquè vostè no és el Tribunal Constitucional. Senyor López, expliqui per què vostè no és el Tribunal Constitucional. I, per tant, vostè podria perfectament haver aprovat aquesta llei en el mes de febrer de l'any 2011 i llavors a Catalunya no existiria el problema de la dació hipotecària, perquè la gent quedaria alliberada del deute. Des del febrer del 2011. Està dient que el Parlament de Catalunya tenia competències sobre això. Però si acaba de dir que no fa un moment, senyor López. Un moment, sisplau. Li dic que no en desnonament, sí en dació en pagament. I si en el cas que vostès consideressin que els ciutadans de Catalunya no tenen dret a decidir sobre això i el seu Parlament no, vagin al Tribunal Constitucional. I el Tribunal Constitucional dirà si sí o no. Però el que constato és sempre el mateix, que no podem resoldre això a Catalunya, o bé perquè no n'hi ha competències clarament, desnonaments, o bé perquè quan n'hi ha competències, com entenem nosaltres, vostès diuen de cap manera. Mentre no resolgui per a tots els espanyols... Qui més va votar? Digui la veritat. 3 escons. Escolti, igual que vostè. Mentre no resolgui per a tots els espanyols, els catalans, que els bombin. Nosaltres vam votar això. Nosaltres volem resoldre els problemes dels nostres ciutadans. I vostè va votar en contra. Vostè va votar en contra. I rogant-se les facultats del Tribunal Constitucional. Haver votat a favor. Senyor López, per què no ho va fer? Sap què li passa? El que li sap greu a vostè és que Iniciativa, Esquerra i Ciutadans, amb les nostres diferències, vam arribar a un acord perquè ens preocupa la gent. I enviant-lo al Congrés dels Diputats. I ho he de dir, i hem fet demanant que es canviï això. El senyor Rajoy ha dit que començarà a mirar-s'ho, però miri... El senyor Rajoy ha anunciat avui en un míting a Lleida, ho dic perquè amb tot això potser no els ha arribat la notícia, que a partir de dilluns paralitza temporalment l'aplicació de la llei hipotecària. Sap per què ha passat això? Per la pressió que hem fet entre tots els ciutadans, entre partits, plataformes. Això és el que hem aconseguit. Però dic una cosa, el senyor Rajoy
pujant els Sí, impostos. naturalment. Alemanya està en una crisi tremenda. Sí, Itàlia, I Dinamarca. que és un estat i independent, Noruega, segons la seva i tesi, Suècia, pel fet de ser independent, i hauria de tenir Suècia, els problemes i el Canadà. resolts. No, no, Itàlia no, no. hauria d'estar encantada, i Portugal, Per què no i renuncien Grècia, i vostès a la Espanya. independència? Renuncien vostès a la però independència? segons la seva tesi, quan un estat és independent, s'arreglen tots els problemes. I els problemes, senyor López, venen dels gestors públics. Quan un país que se li roba el 10% de la seva riquesa, quan se li roba el 10% de la seva riquesa, és quan té problemes. Els estats independents també tenen problemes. Igual o més. Però resolen ells. Igual o més. Però resolen ells. Molt bé, doncs ens resolem nosaltres i seguim amb el 3%, sense llei electoral. Li importa molt el desnonament de Baracaldo. Des de fora, vostè m'està dient que jo no soc català? No, estic dient... M'està dient que no és català des de fora. Jo dec viure a la Garriga o Barcelona, deu ser, m'imagino, part d'Uganda. Acabi, sisplau, senyor Petena. Des d'Espanya ens imposin les decisions. Perquè a vostè li importen els desnonaments de Baracaldo, però no li importen els de Torí, no? Li importen els de Lió? Li importen els de Perú? Li importen els de Buenos Aires? No, d'aquestos no diu res. I per què no diu res? Perquè no formen part del seu país, que és Espanya. Doncs, miri, nosaltres volem resoldre a Catalunya els problemes de Catalunya. Clar que m'importen, però puc canviar les coses que passen al meu país i vostè no les vol canviar. Exactament. Nosaltres volem canviar les coses que passen en el nostre país, que és Catalunya. Anant a rebentar el país, que és Catalunya.
i amb llibertat. I el segon mur que hem de derribar és la partitocràcia. Ja n'hi ha prou que les caixes d'estalvi serveixin als partits i no a la ciutadania. Ja n'hi ha prou que els partits es fiquin als sindicats, a la patronal, als mitjans de comunicació. Hem de tornar el poder als ciutadans de Catalunya i als ciutadans espanyols en el seu conjunt, i per això una opció com nosaltres representa també aquesta trencadissa amb un mur partitocràtic. Ciutadans és la veu de tota aquesta gent i per tant els demano la seva confiança. Moltes gràcies. Sàpiguen que han parlat tots dos exactament al mateix temps, ni que s'ho haguessin controlat. I alhora al mateix temps. 22 minuts. Durant una mica massa de temps, possiblement també tots alhora al mateix temps, és cert. Però també sàpiguen una altra cosa, que vostès han aconseguit, entre d'altres repercussions, que aquest debat i el que vostès deien sigui la que sigui, però que ens doni una resposta a qualsevol de les 5 alternatives de debat diferent que els hem ofert, algunes de les quals també han rebut Ciutadans i Solidaritat, i, en honor de la veritat, he de dir que també han contestat que estan disposats a fer-ho. Així doncs, serà el que, en definitiva, la possibilitat d'oferir als nostres espectadors i espectadores la riquesa i la pluralitat de les opcions que amb representació parlamentària a l'última legislatura es presentin a aquesta campanya electoral que ja ha començat aquestes últimes hores, la que decidirà que vostès tinguin tota la informació o només una part de la informació. Gràcies per la confiança, bona nit, els deixem ara